Eh, les altres dues actuacions que fem en matèria d'infraestructura hidràulica es realitzen a la marxaleria, una a cada marxa de, del riu Sec i es troben dins de l'estudi d'inundabilitat del pla especial de la marxaleria. Al marge esquerre eh, del riu Sec tenim la primera fase de l'adoxeriment de la sèquia de l'obra. Ara mateixa aquesta sèquia té un, poder d'evacuació de dos metres cúbics per segons i en aquesta primera fase el que fem és augmentar en un metre cúbic per segon. I a més preparem les instal·lacions per a què en futures eh, fases eh, s'arribi al que indica l'estudi d'indolabilitat del pla especial de la marxaleria que són cinc metres cúbics per segon eh, es realitza una arqueta de bombament aigües, eh, aigües amunt de Ferran Di Salvador i a més es fa un soterrat, un col·lector de 1.200 mil·límetres de, de diàmetre aigües avall. Al marge dret tenim l'eutxeriment de la sèquia de la plana que ara mateix té també una evacuació de 2 metres cúbics per segon i en aquesta actuació l'augmentem als 5 metres cúbics per segon que és el que indica el plan d'inundabilitat de la marxaleria. Les tres actuacions es fan en els tres punts més crítics de la ciutat. Al centre del Grau, que és la primera actuació, la de la millora, la renovació de, de, del bombenament de la plaça Verge del Carme, i després les dos marxes de, del riu Sec. Ja sabem que la zona de la marxaleria és una zona que té... Eh, un, el un risc d'inundabilitat i aleshores el que se fan són dues actuacions més, una a cada marxa per a repartir.